Criatures. Eh? Necessitaria un senyor, una senyora, un espectador que m'ho hagués ajudat. No cal aquí vagi. I ara un altre que tingués un rellotge. No li prendré. Una voluntària en rellotge. Una voluntària, digues Voluntària o voluntària? igual. En cas que tingui un rellotge que bé, hauries de mirar el rellotge i quan hagin passat 5 minuts jo donaré aquest sobre d'aquest senyor. Llavors tu li dius, han passat 5 minuts i tu has d'obrir el sobre. Molt bé.
tu, a partir d'aquell moment, tu actues. I quan ella et digui que han passat 5 minuts, obres el sobre i l'ensenyes.